que m'aportaria, o que penso que aportaria una república catalana. Primer, la possibilitat de tenir l'honor i el ple de tenir un passaport. La segona cosa, em penso que seria beneficiós per Catalunya Nord a nivell cultural o econòmic, en tot cas permetria d'afavorir o potser trencar aquesta frontera que encara és un obstacle, i finalment, a títol molt personal, m'estalviaria el que faig des de 40 anys, és a dir, explicar a la gent que Catalunya no és una regió d'Espanya, sinó que és una nació i que mereix de tenir un estat.